En nom del grup mixt té la paraula el senyor David Fernández. Gràcies, presidenta. Reflexions prèvies, alguns apunts i reflexions finals. Primera, i per ser breu, en relació al senyor eh, Sánchez del PP, obro cometes. Aquesta disposició a admirar i quasi idolatrar els rics i els poderosos i a menysprear o com a mínim ignorar a les persones pobres i de condició humil és la principal i més extensa causa de la corrupció. Tanco cometes. Adam Smith. Ho dic perquè si s'aixequés segurament el senyor Smith no tindria prou tranquil·lium per calmar-se del capitalisme d'estat assistit que estem vivint arreu del món, del capitalisme mafiós i del capitalisme trampós. A nosaltres no ens molesta en absolut que vostè parli en castellà, que és la meva llengua materna. Ens preocupa que rescati bancs, que aprovi reformes laborals, que reparteixin sobres i que ens fiquin en guerres il·legals en nom del capitalisme que maten 150.000 innocents a Iraq. Li diré d'una altra forma, coneixent la seva ascendència i els seus llibres, que escolti Bergoglio, no escolti la CUP, que no fa falta, eh, però ja que és catòlic, posis catòlic i escolti el que avui fa un any del mandat, eh, de com parla de la màquina de, fabri de, fabri de fabricar pobresa, misèria i exclusions, que és el capitalisme com a sistema socialment injust, ecològicament insostenible, genèticament masclista i estructuralment violent. I sobretot una cosa, que és la primera reflexió i l'última, eh, jo no banalitzaria en nom de priorismes del mercat lliure i de mans invisibles el sofriment de la majoria social, de casa nostra, d'Europa i a tot el planeta. 3.000 milions de persones en la pobresa i 80.000 persones que aquest sistema, que també funciona, 80.000 persones que mata de fam cada dia el capitalisme. Dit això, eh, nosaltres tampoc estem satisfets. Algun mitjà recollia avui que el ple sobre la pobresa concloia en pobresa, en no? pobresa en les respostes, ja si havia sigut pobra. És veritat que nosaltres ho hem dit des del principi, no serem cínics ni hipòcrites, que canviar, alterar, modular 34 anys o 36 de pobresa estructural sota democràcia no es pot fer en 72, en 72 hores, però sí que entenem o volem entendre que sí que hi ha hagut una radiografia i un diagnòstic d'on estem i que som conscients que això encara pot anar a pitjor. No estem en el punt d'inflexió, en el punt de no retorn per començar aquella gran remuntada a 5, 10 i 15 anys vista que exigíem i que demanàvem. Dit això, també eh, pensem, com he dit altres vegades, que per tant el Parlament no està a l'alçada de la societat que diu representar d'aquest 23% que està en situació de risc, d'exposició a l'exclusió, a noves i antigues fassomies de la marginació i la precarietat eh, social, eh, i que per tant eh, segurament el missatge que surti demà és d'impotència, és d'incapacitat i és de la lògica que ens assetja, precisament parlant de neoliberalisme i de capitalisme, i és que manen més els mercats financers eh, que els governs teòricament, formalment, escollits democràticament. Eh, temps eh, breu, apenas 30 segons per les 10 propostes que hem presentat. La primera eh, va relativa a la política fiscal i a la socialització de beneficis, ho vam dir ahir. No es pot parlar de pobresa sense parlar de riquesa i, per tant, des de la vergonya, des de la vergonya que ens mobilitza, exigir on són els nostres diners i on són els recursos públics que podrien erradicar o començar a erradicar les diferents formes de pobresa. Podríem parlar de frau fiscal, 12.000 milions l'any, podríem parlar de deutecràcia, només 9.000 milions eh, només no, 9.000 milions d'euros des de 2008 abonats als mercats financers, podríem parlar de beneficis empresarials, podríem parlar, eh, recullo les paraules del senyor Rull, aquesta tarda amb una altra moció, d'aquests 340 milions de cànons a la línia 9. Què és de prioritat del país? I el govern què decideix prioritzar? Pagar unes empreses constructores o lluitar contra la pobresa? I això és una decisió política. Toca os, to, toca os, clar que toca os. Toca el nucli de constructores i especuladores i financeres que tenen molt de poder. Però en aquest debat de poder, la lluita contra la pobresa i contra la ciutat és un debat de poder, de modificar el poder que sempre és una, una relació. Eh, per tant, Cal disputar la lluita contra la pobresa a les multinacionals que també estan fent negoci. És la tercera de les propostes respecte als talls de subministraments eh, fonamentals. Endesa, Gas Natural o Agbar, ho vam dir ahir, l'any passat van guanyar milers i milers eh, d'euros. Eh, gairebé 5.000 milions entre altres tres. I allà és on està la disputa per revertir la lluita contra la pobresa. Nosaltres pensem que una societat que permet l'usura, que la tolera, que no la combat, cronifica eh, inevitablement l'expoli, el frau i l'estafa que vivim. Eh, la segona mesura és pel manteniment, expansió i accés a l'habitatge, entenent que s'ha d'acabar com a disputa democràtica, com a exigència social i com a demanda solidària. Quan acabi aquest ple, nosaltres ens anirem al BBVA, a Rambla Catalunya 86, a ocupar el BBVA, a exigir que no es doni 10 famílies. I allà és on es disputa el debat entre una ciutat solidària o una ciutat eh, injusta. Per tant, que s'acabi el temps pervers de tantes cases sense gent i tanta gent sense cases, on el Partit Popular ha tingut una implicació directa, inflant la bombolla immobiliària i després rescatant bancs. Eh, la tercera, com hem dit, era pobresa, pobresa, pobresa energètica, en els termes que hem, que hem esperat, i caldrà trucar a la porta d'aquestes multinacionals, i si no obren la porta, caldrà tirar la porta avall i dir-los que s'ha acabat el temps de guanyar a costa del sofriment de les majories socials. La quarta, que és l'única que hem pogut transaccionar i que ben dir que no costava ni un cèntim d'euro, la celebrem, no en els termes que volíem nosaltres de derogació, però sí d'impulsar i instar els municipis a revisar totes les ordenances del civisme que penalitzen, sancionen i criminalitzen la pobresa o les formes més extremes de pobresa i exclusió. Segurament el primer canvi és canviar el mapa mental, la mirada i la comprensió del que significa avui ser una persona pobra. La cinquena és educació, prevenció, per trencar la segregació educativa i ens posem jacobinament francesos, no en la part política, però sí en la part de que l'escola és avui l'autèntic anivellador, el leveler, l'igualador, la, la, la gran plataforma i la gran columna vertebral per lluitar contra la desigualtat social sisena renda garantida i replantejament de la qüestió del deute, agafant el que deia la plataforma Pobresa Zero, baixos comunicants, la cançó de les balances per on se'ns escapa el país. Els interessos del deute que hem pagat, que pagarem en guany, són suficients per una renda garantia de ciutadania. Però ho deixo aquí perquè tindrem temps de parlar gràcies a una ILP. Una renda garantia de ciutadania, on també introduïm la qüestió de l'economia de les cures feminitzada, com la crisi castiga cada cop més i més a les dones, les atenes respecte a l'assistència sociosanitària gratuïta, i una i l'altra, la renda garantida i el dret a l'estat, que sigui sense cap criteri d'exclusió eh, racista i sense tenir en compte les situacions administratives eh, que es puguin donar. La vuitena, la intervenció comunitària als barris. Dit des de, avui discutim què pot fer l'Estat, què pot fer l'administració pública, però també cal discutir què pot fer el mercat, com quadrem el mercat i què pot fer la societat. Per tant, impulsar la fi de la caritat i el retorn a principis de solidaritat i suport mutu. Tots els nodes i totes les xarxes, barri a barri, porta a porta, activats contra la pobresa. Perquè la lluita contra la pobresa és obvi que comença aquí també, però comença segurament a l'escola i a l'escala comunitària de casa a casa, l'endins i l'enfora. Això és el que significa i dignifica avui la PA. La novena és garantir el transport públic, el dret a la mobilitat democràtica, en base a tarificacions socials ampliades, intensives i extensives, i la decena és allò que fa referència a treball, ocupació, feina i sobretot a una proposta molt concreta que és buscar respostes locals a través dels municipis i a través d'una experiència que els pocs ajuntaments on, on la CUP eh, eh, intenta tirar endavant doncs han sigut eh, experiències residents, que és a través de la municipalització dels serveis. Reflexions eh, finals. No, no ens queda clar eh, que s'hagi exagerat, que ens haguem remogut, que avui puguem dir que hi ha un canvi, que hi ha una estratègia fixada contra la pobresa, que hi ha altres programes d'altres altituds que han fet programes de fam zero, de pobresa zero, i s'han regit en cinc i en menys anys, i per tant el que voldríem és una estratègia política pel que fa al Parlament, social, pel que fa a la ciutat institucional, que tombi la pobresa, l'exclusió i la social a curt, a mig i a llarg termini. Ho vam dir ahir i amb això acabem, a curt termini, que avui fos un dic de contenció, que sapiguem que ha fet 23,7% és el màxim, el topall històric al que haurem arribat i que a partir d'ara comença un compte enrere, eh, a mig termini eh, i a llarg termini, òbviament perquè la justícia social només pot ser una estratègia a llarg termini. No sé si vam veure ahir un pastisser de Bell Puig, a Canal 33, eh, el Pai al Circ deia que calia veure el futbol, però el, hi havia un pastisser parlant d'economia que deia que en l'actual context de crisi profunda el que cal és criticar, resistir i construir criticar l'ordre realment existent, que és el que ens van ensenyar a l'escola pública i a la universitat, que calia criticar i tenir consciència crítica. Resistir per traçar unes línies vermelles infranquejables que avui s'estan doncs, traspassant i construir, construir construir un altre model eh, econòmic, social i solidari basat en principis d'igualtat. Contra la ceguera, que diria, que diria eh, Saramago, a nosaltres ens queda l'esperança del carrer, que algun dia la societat s'afarti, eh, s'impliqui i es comprometi. I això és inevitable a dir amb tanta brometa que és obvi que l'autodeterminació i la llibertat política és fonamental per avançar cap a la justícia social. L'autodeterminació és fonamental. Nosaltres la setmana que venim a Madrid amb els jornalers andalusos i amb els indignats madrilenys i estarem lluitant contra la pobresa amb ells. No deixa de ser curiós que el mateix estat que nega la nostra propria llibertat castigui per igual i ens criminalitzi a nosaltres, als jornalers andalusos, als indignats madrilenys. Eh, I finalment, eh, si la pobresa és la violència estructural del sistema, som antimilitaristes, no creiem en la guerra, però si realment hi ha una guerra que val la pena batallar-la i que val la pena guanyar-la, és la guerra contra la pobresa i contra la desigualtat. Gràcies, presidenta.